Anem ara amb l'indefinit. És molt important l'indefinit i el quantitatiu. Anem a fer una remarca molt important perquè moltes vegades es pot caure en l'errada i fer malament la substitució. Posarem un cas. Hem comprat de l'indefinit. Hem comprat un llibre. Bé, és fonamental donar-nos compte que el complement directe, com sempre, hem de assenyalar bé el complement directe, i ara, quan anem a fer la substitució, el que hem de tindre en compte és que en l'indefinit, com és en aquest cas, llibre va acompanyat per un indefinit. En l'indefinit i més endavant en el quantitatiu, que també posarem un exemple, el que estem substituint realment només és el nucli. És a dir, l'indefinit i el numeral s'han de tornar a escriure, perquè quan fem la substitució no estem fent la substitució de tot el complement directe, només fem la substitució del nucli, sempre del nucli. Per tant, sempre l'indefinit i el quantitatiu s'han de tornar a escriure, perquè si no, no estarà del tot correcte. Com quedarà aquesta substitució? El que hem dit. Aquest seria el pronom en, que lògicament apareix apostrofat perquè el verb comença per vocal o per H, per tant, en el posem davant del verb i substitueix a un llibre. Però un l'hem de tornar a escriure. Per tant, un aniria darrere del verb. N'hem comprat un. Aquesta seria completament la substitució correcta del complement directe quan apareix acompanyat d'un indefinit. Quan apareix acompanyat d'un quantitatiu és el mateix cas. Ara anem a veure un exemple. D'acord, hem explicat l'indefinit. Ara amb el quantitatiu passa exactament igual. El pronom continua sent el mateix, que és en. Però hem recordat que quan el complement directe, el nucli, va acompanyat d'un indefinit o un quantitatiu, hem de tornar a escriure aquest indefinit i el quantitatiu. Anem a posar ara un exemple del quantitatiu. Tinc 3 germans. El complement directe és 3 germans. Igual que abans, quan substituïm el complement directe i el nucli, que és germans, va acompanyat d'un indefinit o un quantitatiu, en aquest cas és un quantitatiu, realment el que estem fent és substituint només el nucli. El quantitatiu s'ha de tornar a escriure darrere del verb, si no la substitució no estarà ben feta. Com queda? Agafa el pronom en, tinc 3. Per tant, en estaria substituint el complement directe, però el quantitatiu, que el tenim ací, el tornem a escriure darrere del verb. Per tant, quedarà de la següent forma. En tinc 3. Aquesta seria la substitució correcta del complement directe.